La Federació Hotelera de Mallorca lamenta que la nova llei elimini els convenis entre administracions públiques i privades i demana que clarifiquin millor els àmbits d'actuació del Pla General i dels nous plans de tall. Y pensamos que el plan general únicamente se tiene que centrar en las tipologías de usos y regular el suelo rústico complementariamente a lo que hay en la ley de suelo rústico, ¿no? Pero sí que definir aquellas áreas, ¿no? Y luego ya el plan de detalle, entrar en los coeficientes de ocupación, de población, etcétera, que se tienen que definir. Y esos ámbitos son los que pensamos que a través de un reglamento deben quedar mucho más claros. El GOP demana que es declari inedificable el sol rústic i que la nova llei serveixi per limitar el creixement urbanístic. Malgrat el discurs inicial sigui de no créixer més, sí que ens trobem en que no qüestiona nous possibles creixements. A dins del sol rústic no és una qüestió, amb el tema de seguir possibilitant l'edificació dins del sol rústic, i amb d'altres amb aquest no qüestionament dels sostres de creixement que ja preveuen els plans territorials. El Col·legi Oficial d'Arquitectes demana que la nova llei tingui estabilitat en el temps. Consideren vital que les normatives no canviïn cada 4 anys. Sobre el seu contingut, consideren un error que els ajuntaments puguin aprovar plantejaments urbanístics. Sobretot perquè a vegades molts de municipis de menys de 2.000 habitants o de més de 2.000 habitants no tenen medis per això, no? I a vegades poden arribar a fer un urbanisme a la carta. Antes estava el Consell Insular que tenia que fer la provisió definitiva. L'Ajuntament feia la provisió provisional i el Consell de la definitiva, no? D'aquesta manera se descentralitzava una mica el que és el planejament urbà. Els tres col·lectius, però, valoren molt positivament que aquesta llei incorpori el règim urbanístic del sòl rústic i que reforci els mecanismes per fer efectiva la disciplina urbanística.